Comparar fraccions usant fraccions equivalents. Anem a fer este castellet. A veure, comencem. Tinc una barra, per exemple, de xocolata i la vaig a partir en dos. Tinc una unitat i ara tindré dos parts, que seria un mig i un mig. Ara la vull dividir. Esta barra de xocolata, esta primera, la vull dividir en 3. Ara la vull dividir en 4. Ara en 5. Si veiem aquest castell, veiem que la unitat és la més gran. Un mig és el segon més gran. Un terç és el tercer més gran. Un quart és el quart més gran. Un cinquè és el cinquè més gran. I si continuarem, un sisè seria més xicotet que un cinquè. Anem a dir una fracció més xicoteta que un terç. Quina pot ser? Molt bé, un quart. I una més gran que 2 terços. Quina pot ser? Podem fer 1, 2, 3 quarts. Una fracció que estiga entre una meitat i 2 terços. Aleshores ha de ser que estiga en este trosset d'ací. Quina podria ser? 2 quarts no podrien ser, però sí que podríem ficar, quina? 2 cinquens, perquè la ratlla sí que en quedaria entre mig dels 2 terços i un mig. Ho enteneu? Una fracció que estiga entre 3 cinquens i 4 cinquens. Quina podria ser? Molt bé, 3 quarts. Una fracció que estiga entre un quart i una meitat. Un quart i una meitat. Quina podria ser? Un cinquè. Una fracció equivalent a una meitat. Una equivalent a una meitat, quina pot ser? Estes dos. 2 quarts. Una fracció més gran que 3 cinquens. Més gran que 3 cinquens. Que podíem ficar? Per exemple, 2 terços. Queda més gran. Equivalent a una unitat. Poden ser 2 mitjos, 3 terços, 4 quarts o 5 cinquens. Anem a encerclar les fraccions més grans. Observem que el denominador totes tenen el mateix denominador. Aleshores he de mirar el numerador. El que tindrà el numerador més gran serà més gran. Aleshores, quina és més gran? Aquesta, molt bé. Quina és més gran? Aquesta. Quina és més gran? Aquesta. I quina és més gran? Observem aquestes dues fraccions, 2 terços i 5 sisens. 5 sisens té més parts ombrejades. Té 5 en lloc de 2, però són parts més xicotetes. Sisens en lloc de terços. Així que aquestes fraccions són difícils de comparar. M'agradaria trobar una manera de comparar aquestes fraccions sense fer cada dibuix. Hi ha alguna manera de transformar aquest problema en un que sapiguem com hem de resoldre? O podríem resoldre pensant en fer una fracció equivalent. Per exemple, aquesta d'ací, el 3, puc transformar-lo en un 6? Sí. Com? Molt bé, multiplicant per 2. Aleshores el que faré serà 2 terços ho multiplique per 2 aquests dos números, el numerador i el denominador, i em dona 4 sisens. Ara ja puc comparar. Ara ja aquesta 2 terços l'ha transformat en 4 sisens. Aleshores, quina és més gran? 5 sisens o 4 sisens? Efectivament, aquesta seria la més gran. Anem a igualar els denominadors. Aleshores, en la A, el 2 he de transformar-lo en un 10. Per tant, per quan multiplicaré aquesta fracció per a que em doni 10? Molt bé, per 5. Aleshores serà 1 per 5, 5 i 2 per 5, 10. Ara he de comparar. Quina és més gran? 5 desens o 4 desens?
Molt bé. 5 desens és més gran perquè té més part ombrejada. Perfecte. Seguim en el B. Per quant he de multiplicar el 5 per a que em doni 10? Molt bé, multiplicarem per 2. Multiplique tota la fracció. Recordeu, numerador i denominador. 3 per 2, 6 i 5 per 2, 10. Quina és més gran? 6 desens o 7 desens? Molt bé, 7 desens seria més gran. Ara aquesta, per quan multiplicarem el 2 per a transformar-lo en un 8? Per quan? Molt bé, per 4. 1 per 4, 4 i 2 per 4, 8. Quina és més gran? 4 vuitens o 5 vuitens? Molt bé, 5 vuitens. Al transformar les fraccions en equivalents, aconseguim que tinguin el mateix denominador i així comparar les dues fraccions. Continuem, vinga. Aquest cas és un poc diferent. Pareix que es complica, però ja veureu vosaltres que no és tan difícil. Tinc el 3, que no el puc multiplicar per ningú nombre per a que me doni 5. Però sí que podem podem pensar en la taula del 3 i en la del 5 si tenen un nombre en la taula de multiplicar que siga comú. Aleshores pense que el número comú en les dues taules, tant en la del 3 com en la del 5, tenim quin? El 15. Molt bé. Aleshores, per quan he de multiplicar esta fracció per a que el 3 em doni 15? Aquesta la multiplicaré per quan? Per 5. I aquesta per quan la multiplicaré per a que em doni 15? Molt bé, per 3. Aleshores ja puc treure les dues fraccions equivalents. En quedaria un terç, en quedaria 5 quinzens i aquesta en quedaria 6 quinzens. Quina és més gran? Molt bé, aquesta és més gran. Si voleu podem ficar el signe. Perfecte, seguim. En aquest exercici sols anem a ficar el nombre que anem a multiplicar. D'acord? Aleshores, pensem. Aquesta tenim la taula de 2 i la taula del 5. Quin nombre és comú? El nombre comú serà el 10. Aleshores, aquesta l'he de multiplicar per 5 i aquesta l'he de multiplicar per 2. Molt bé. Aquesta l'hem feta ja, val? Molt la votem. I aquesta tenim el 3 i tenim el 4. Quin nombre? Molt bé, serà el 12. Per quan multiplicaré el 3? Per 4 i per quan multiplicaré l'altra fracció? Per 3. Perfecte. Val. Continuem, anem a fer, en aquest exercici sols anem a ficar el nombre que anem a multiplicar. D'acord? Aleshores, pensem. Aquesta tenim la taula de 2 i la taula del 5. Quin nombre és comú? El nombre comú serà el 10. Aleshores, aquesta l'he de multiplicar per 5 i aquesta l'he de multiplicar per 2. Molt bé. Aquesta l'hem feta ja, val? Molt la votem. I aquesta tenim el 3 i tenim el 4. Quin nombre? Molt bé, serà el 12. Per quan multiplicaré el 3? Per 4 i per quan multiplicaré l'altra fracció? Per 3. Perfecte. Val. Continuem, anem a fer els denominadors iguals. Ara sí que anem a fer tot el procés. Per quan multiplicarem la primera? Molt bé, esta la multiplicarem per quan? Aquesta la multiplicarem per quan? Per 5 i aquesta la multiplicarem per 3. Em donarà 10 quinzens i esta 12 quinzens. Anem a ficar el signe. Quina és més major? Molt bé, aquesta és més major. Ara aquesta per quan la multiplicarem? Aquesta la multiplicarem per 4 i aquesta la multiplicarem per 3. Em donarà 4 dotzens i 3 dotzens. 4 dotzens serà més gran que 3 dotzens. Seguim. Per quan multiplicarem aquesta? Esta sols en una que multipliquem suficient. Us doneu compte? Si la multiplique per 2 ja tinc el 4. Aleshores, em quedarà 2 quarts. Quina és més gran? Esta o esta? Molt bé. Aquesta és més gran, perquè té 3 parts ombrejades. Ara seguim. Tenim el 4 i tenim el 6. Un nombre en la taula del 4 i del 6 que siga igual. Perfecte. Tindrem el 12. Aleshores, esta, per a transformar-la en un 12, la multiplicarem per quan? Per 3, i aquesta la multiplicarem per quan? Per 2. Em donarà
3 per 3, 9, i 3 per 4, 12, 2 per 5, 10, i 6 per 2, 12. Quina és més gran? Molt bé, la que té el 10. Perfecte.